l'he fet venir per veure si em pot ajudar amb el cas del Neymar i del Messi. No, jo sóc un coach, no sóc un inspector d'Hisenda. No, és això, no. Parlo d'ells dos, no acaben de connectar. Podríem fer el test de l'entrepà. I en què consisteix? És un experiment per veure si hi ha connexió entre ells. Es tracta de que només un dels dos té un entrepà sota el plat. Si tenen connexió, el compartiran. El van fer fa uns anys amb la Porta i el Rossell. Vam haver d'ingressar la Porta per on em vaig. Podeu destapar. Què has de tapar? No ho sé, però jo vull abrir esto, no puedo aguantar más. Ah, sí. Oh. Hola. ¿Qué podéis comprarme, por favor, un bocadillo? Un bocadillo. Paciència. No sempre surt a la primera. A veure, nois, es tracta de veure si teniu connexió. Es tracta de que compartiu l'entrepà, d'acord? Què, compartiu? No lo sé, però jo vull destapar esto, porque ya no puedo aguantar más. Oh! Què has fet? Tenies que compartir? No, una part del bocadillo és per a mi i l'altra per a mi padre. Ho deixo en mi contrato. Podeu destapar? Què, destapar? No sé, me suena de antes, però no sé. Lo que voy a hacer es abrir esto porque ya no puedo aguantar más. Sí. ¿Lo ve? En el campo hace lo mismo. Le pasa el balón y lo pierde. No té cap altre experiment. Es tracta d'una prova de confiança. Tu, Neymar, t'has de deixar caure i tu, Messi, l'has d'agafar. Ho heu entès? Sí. Confia, Neymar, confia. M'he lesionat. Bé, almenys això soluciona el problema. Segur? Sí, escolta, em pots portar l'Alexis per fer-li unes proves?